Va, la plantata va, la plantata va.
gràcies! Moltes gràcies. El gegantó fa 3 quilos. I l'Hermesenda fa 3 metres amb 65 centímetres d'alt i pesa 72 quilos. L'any vinent, aquests gegants faran 175 anys els gegants vells i 75 anys els gegants nous. I per aquesta ocasió els hi canviaran els vestits. Ballaran a plaça el balset valencià. Moltes gràcies a la colla de Terrassa per haver vingut a acompanyar-nos. Moltes gràcies al Pepet i la Marieta. Músiques tradicionals i populars del nostre poble. El compositor d'aquesta peça és en Sergi Cuenca, qui és l'arranjador de les músiques de la Patum de Berga i també del tema de la baixada del Pi, de les festes de Sant Sebastià. La coreografia del ball és de... La Laura, la Cristina, la Núria i l'Aina. L'Aina, a més, és la cap de colla. Un fort aplaudiment per aquestes dones geganteres. Molt bé. No acabem de fitxar, Sortosament, amb l'Anna i amb el Nil ja ho tenim fet, feina feta, vull dir que ens hem escapolit. Avui és diumenge de festa major i això es nota perquè la cultura popular i tradicional, que no pot faltar en una festa major, és l'eix central del dia. I fa molt de goig aquesta plaça amb els geganters locals, els amics dels gegants, amb els nostres gegants, i els gegants de Terrassa, que són els nostres convidats avui, que també els hi donem les gràcies per la seva presència. I
Una llarga trajectòria a la cultura popular catalana i això fa doncs, que sigui una peça fonamental de la festa. Sense gegants no seria el mateix. Per tant, molt contents de tornar a recuperar el color a la plaça i avui ja li donem el tom a la festa major, ja creuem l'Equador, només queden els actes d'aquesta tarda i de demà, que són doncs, també molt per cloure l'acte. Molt bé, Núria. Bon dia, matadaparencs i matadaparenques. Regidors, gegants de Terrassa, gràcies per acompanyar-nos aquest diumenge de Festa Major. Estem ni per Sant Sebastià ni per Festa Major. Jo avui tinc de dir, em sembla que ja ho he dit algun altre cop, que estic molt content i molt orgullós de tots els geganters i geganteres que avui formen part d'aquesta colla de gegants de Matadepera i que ens ajuden i ens treuen els gegants, gegantons, capgrossos per les nostres festes. Ja no tan sols per les nostres festes, sinó que també ens han acompanyat a Mariafar, a Barcelona, tal com deia la regidora, i que també... Visca els gegants, visca Matadepera i visca Catalunya!